Si algú em pregunta per què ha de cursar el grau de musicologia, jo li diria que si és una persona que estima la música i sent la música, però sobretot que pretén comprendre-la en tota la seva profunditat, des d'una perspectiva històrica, sociocultural, filosòfica, per nomenar tan sols algunes, és la seva carrera. Finalment, el que és important és poder entendre les músiques que tenim al nostre voltant i totes les músiques que tenim al món. La musicologia estudia la música en totes les seves vessants. És per això que en aquest grau treballem perquè l'estudiant pugui aprofundir en tots els coneixements relacionats amb la música. Treballem història de la música, des del cant gregorià fins al rock o al trap. Treballem també músiques del món i tenim un apartat tecnològic molt important en què l'alumne podrà des de digitalitzar partitures fins crear o compondre les seves pròpies obres. També tenim un apartat de gestió on l'alumne treballa per ser capaç de dedicar-se professionalment tant a ser assessor per mitjans audiovisuals com ser el director d'un festival de música. Per això, en aquest grau, amb totes les seves sortides professionals, combinem gestió, tecnologia, amb història i, especialment, plaer per la música. Hola, em dic Marta. En aquests moments estic treballant al Centre de Documentació de l'Orfeó Català, al Palau de la Música, a Barcelona. Soc titulada superior en musicologia, també en història de l'art i també tinc estudis en arxivística. Però realment tenir coneixements de musicologia m'ha donat les bases i tots aquells coneixements fonamentals per poder treballar amb destresa en la meva feina actual. Realment la musicologia et dona totes aquelles eines bàsiques per treballar en qualsevol lloc relacionat amb música. No ho dubtis, si t'agrada la música, estudia musicologia que t'obrirà un munt de portes de cara al futur.